Hola, em dic Maria Subies, soc jugadora del Reus Deportiu, del femení A i soc portera. Vaig començar des de que era petita, anava seguint des del club del meu poble i sempre el seguia, anava a bastants entrenaments i em fixava molt amb els porters. Sempre em ficava al seu cantó i era una obsessió que al final s'ha acabat convertint en un somni que a tothom li agradaria tenir. Portera doncs perquè, com he dit abans, em fixava en els porters i sempre amb el seu treball i tot m'hi fixava més, no sé el per què, i m'agradava això de tirar-te quan el camp estava moll, no sé, i al final vaig decidir ser portera, tot i que quan jugàvem categories inferiors també m'agradava ser jugadora, però a mesura que m'he anat fent gran, la porteria ha sigut el meu treball. Quan un porter fa una errada es nota molt més perquè fan un gol i el gol resta tot l'equip, en canvi si un delanter falla un gol no es veu tant. I a l'hora de la preparació psicològica jo crec que és més personal, ja que si em comets un error, l'important és aixecar ràpid i tornar al partit i deixar de pensar el que ha passat, perquè si no és pitjor per l'equip. No, respectivament de fa anys, el futbol femení ningú apostava per ell, ningú hagués dit mai que creixeria tant, però a poc i anant treballant, la gent se n'ha donat compte que hi ha una gran trajectòria per davant del futbol femení que pot desenvolupar-se molt més i arribar molt més lluny. Sí, pot ser, perquè les noies tenim una estructura de cos diferent que els nois i potser sí que tenim unes qualitats diferents i no es pot treballar tant la resistència i tot, però també depèn del lloc on es practiqui el futbol. Aquí a Espanya és més tàctic, als Estats Units tenen molt més potencial físic que tàctic. Ara no sé quin és el punt intermig. Sí, fa un mes i mig vaig anar, una setmana, perdó, me van convocar pel Mundial Sub-17, va ser totalment una sorpresa, no m'ho esperava, però pel treball i l'esforç que he estat fent i tot, ha estat ben recompensat. Sí, un tercer lloc en el món, no està malament, una medalla, i l'experiència brutal, o sigui, si una noia de 15, 16, 17 anys visqués aquesta experiència li quedaria marcat per tota la vida perquè potser no la torna a viure mai i estar convivint un mes amb les mateixes persones te'n dones compte de la realitat, perquè estar un mes fora a casa és durilla. A veure, coses noves respecte potser a la cultura que havia allà a Jordània, però a nivell de futbol, home sí, perquè és més cada dia més seguit, hi ha entrenaments cada dia, tot el control que portes damunt, tot és tot diferent. L'hora d'anar a dormir és que allí des de la mínima cosa se controla tot. Aquesta temporada ens hem marcat, si pogués ser, entrar a Copa Catalunya, ja que tenim un bon equip, el que fa falta treballar i estar organitzades perquè les coses vagin sortint bé endavant. Bé, jo crec que ara en aquestes alçades ja no, però si em parlessis de fa 6 anys, quan vaig començar a jugar a futbol, havia noies, per exemple, a la meva classe que m'agradaria provar-ho, però no sé, prefereixo fer, no sé, quin esport, natació, ballet, patinatge, no sé, un altre esport. I per què? Ai, és que no ho sé. No sé si és per aquest tabú dels pares que potser no, tu a futbol no juguis, no sé què, que és de nois, però ara jo crec que ara això ja no, perquè hi ha categories de molt baix. Jo crec que tot ha sortit bastant bé, perquè si no continuaria sent respecte fa el futbol 20 anys, o 30, o els que siguin d'abans que no es veia això, i respecte ara, les coses s'han fet bastant bé i ha millorat moltíssim. No sé, a veure, respecte al club,
no sé, a partir d'aquest any el futbol femení a les xarxes socials i tot s'ha patrocinat molt més, perquè anys anteriors el futbol femení era el que estava apartat. Aquest any està bastant bé, Instagram, Facebook, totes les xarxes socials. I respecte a l'equip, jo crec que el treball i tot està bé. Jo crec que faltaria una mica més de serietat als entrenos, però força bé.